Bona nit a tots i benvinguts a la celebració de la tercera percumascletà del Palà de Xivert. En esta plaça de la Iglesia, al peu del nostre campanar, per a celebrar la percumascletà que ha organitzat el nostre grup de bombos i tambors, davant de tots vosaltres que tenim una mateixa afició, el bombo i el tambor, de felicitar al nostre grup per tot el treball que està fent i per tot el que són capaços d'aconseguir. Com deia Susan, una prova la tenim en el bombo i un any més en esta percumascletà que en tots vosaltres que ompliu la plaça. Per tant, crec que el que toca ara, el que tots volem és escoltar-vos a tots.